No ho diem. No m'agrada aquesta sintonia, perquè, Millor que l'altra. perquè la lletra és fàcil. Sí. Em recorda un himne que tothom diu, oh, és que l'himne... No, perquè la lletra és fàcil. Sí, no? Na, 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 na. I per què m'agrada més que teníem, no? Això ho dius sempre, però, escolta, un respecte. Bueno, també, però jo m'agrada més. Un respecte. Na, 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 na. I deixa'm recordar-te, sempre que puc t'ho recordo, que al principi em vas dir no m'agrada gaire la cançó. D'aquesta? Sí. Pot anar, una cosa així, com pot anar bé, una cosa així em vas dir. No n'estaves convençuda. No n'estaves convençuda. No m'ho fan gens. No, bé, jo t'ho recordo, perquè era així. Escolta... No hem vingut aquí a discutir-nos. No. Segon episodi aquí a l'Ateneu La Fonera. Aquí, de La Fonera. A Palma. No han dit... Sí. Però l'he vist, però m'encanta que esteu en aquesta taula que havia, que no ho heu comentat abans. És que ara que ha començat aquest... Bé, fred, aquest frescor... No? Sí, no fa fred. Aquí a Mallorca, jo això ho he observat, a Mallorca teniu molt això de la camilla. Sí, jo que no sé no la necessitat de la camilla. Jo que no sé no de posaria, però he de reconèixer que quan vaig a Vinyali, que sempre fa molt de fred, que valga, podem asseure a la taula de camilla, a berenar. Va ser Vinyali? Vinyali? Ja podem començar a fer campanya perquè... Despegó. No, jo no que no hem començat, ens ho preu de festes. És que jo demano que ella que és una vinyalera que no es treu vinyali de la boca ni del seu cap, que sigui un any. Vendràs tu a fer-lo, jo? Què? Vendràs tu també a fer-lo? Que sí, jo si et toca a tu, compartim aquest moment, no passa res. Teniu un compte, perquè t'has de encara que siguis a Sabadell, saps que t'has de compte. Però a Sabadell no pot ser, perquè allà busquen un altre perfil de gent. No, que si tu ets a Sabadell i estàs allà de vacances... No, jo aniré per primera vegada a Vinyali, si fa falta, a ajudar-te a fer el pregó. Millor que em faci una altra persona. Puc insistir, @Vinyali, com és? Gent de Vinyali, som de Vinyali, per favor. És el moment. Des d'aquí i ara comença la campanya. Comença la campanya. Marian for pregonera. No, for presidenta. No. Això no fa nada. I no fa il·lusió. Si vols, jo proposaré que podem fer un podcast. Un vespre, i et fa un dia, si fan un dia de cinema, doncs fem un dia de podcast. Si vols, això. Amb karaoke. Bueno, karaoke també n'hi ha. No importa, karaoke. Però els podcasts, si vols un vespre d'aquest que fan d'estiu, que fan per cinema, omplir. Doncs jo ofresc, i com es paguin uns deuritos... Sí, home, faltaria més. Fem per l'honor del teu poble i dels teus veïnats. No, cobran. Carai, quina exigència tens ara mateix. Home, Lluís, també paguen tots, paga l'Ajuntament, no paguen els veïnats. Si paga l'Ajuntament, sí. Si paga l'Ajuntament, sí, clar que sí. Bueno, si vols això, el teu ho deixem per un altre moment. Molt bé. Sí, quin remei? No estàs convençuda tu? No. No en deuriaré. Una altra cosa que no hem dit aquesta setmana, que s'ho hem donat, és que tenim xarxes socials. Doncs potser és bon moment... Estem a TikTok, a TikTok. A TikTok em posa els nervis, TikTok. Penjar vídeos és entrar allà en un bucle, en un laberint, de dir, però què consumeix la gent d'ara? Està tothom tarat. Bueno, TikTok, que en tenim, i ja està. Sí. Spotify. Sí. YouTube. Sí. I Instagram, que per favor la gent participi, que cada setmana segur que podran enquestes, podran preguntes, no segur pagues, i per favor. I a part d'en Marc de Manacor, bueno, sí, hi ha més gent. Sí, hi ha més gent. He començat a tenir molta gent de Manacor, no sé què està passant. Però i hem guanyat seguidors aquesta setmana, també t'he de dir, eh? Un dia hem guanyat 4 seguidors. És molt, com un dia 4 seguidors. Uau. Què diu Instagram? Què diu Meta? No sé què diu, però... El senyor Zuckerberg està analitzant el nostre cas. Sí, m'ha apareixit molt. Què passa? M'ha apareixit molt. Sí. Un dia, 4 seguidors. Home, tenim en compte la publicitat que ens fan. Sí, me'n fa molt. Tenim en compte que... Bé, no passa res, està bé.
Sí. Estem contents per això, no? Estic contents. Molt bé. I una altra cosa d'aquesta setmana que m'agrada molt, a part d'aquest cau de cotilla, és que, clar, aquesta setmana t'has fixat que no tenc una cadira de rodes, per tant, no me moc d'esplà. Bé, això ho comprovarem. Ho comprovarem. No ho diguis tan tranquil·la. Jo crec que aquesta setmana d'esplà. No, està bé. Bueno, a part de tot això, ja està, que tornem a ser aquí seguts, que ja hem fet una pausa. Sí, has fet una, però molt petita, En el baño, han renovat la cervesa, claro. Sí? No, jo no, és la mateixa, És que, no sé si és l'edat, des que he fet els 35, com que amb una cervesa en tinc prou, Els 35 més 5 vol dir, no? Els 35 més 5. Amb una cervesa, bé. A la segona ja comença a pesar. Ja te pesa? Sí. Bueno, ja he de dir Tu has de dir. Tu també tens els 35, Els 35 sí, però amb els 5 no. No, ja. S'aprova. Bueno, me queda. Sí. No, he de dir que l'altre dia, però, vaig voler beure vi tinto, que no en bec mai. Negre, es diu negre. Sí. N'hem de dir negre. Sí, vi negre. Molt bé. Tu que ets de Vinyali, dius vino tinto, vi negre. Ja tinc aquí d'hora per aquestes coses. Aquí tenen diccionaris, si podem. Bueno, que vaig veure vi negre, que no en bec mai, i he de dir que m'haig com un mal de cap, no sé si ets edat, és que si no estàs acostumada, no t'has de forçar, La societat no t'ha de forçar a res, i a beure vi tampoc, però mira què passa. No, vaig veure perquè vaig veure, ningú m'ha forçat, però jo crec que ets edat. Ja. Vaig ser que... Podria ser. Has de fer una copeta de vi, 2 d'aigua. No vaig veure d'aigua. Veus? Aquesta és la clau del vi. Mano de vi, per tant... Ja, però una mica de vi, una mica d'aigua. Sí, no ho vaig fer. Sí, és la clau. Veus? Sí. Això ho hauríem d'ensenyar a les escoles, com tantes coses. Com tantes altres coses, no? Sí, totalment. Clar que sí. Bueno, seguim aquí des de la Saponera, en directe, en viu, i bueno... En directe. Bueno, en directe. Som aquí, diguem que som aquí. Diguem que som aquí, sí. Que som a la segona part d'aquest podcast. Molt bé. Ja que hem vingut, fem de dos. Feinós, ja com un gos fins aquí, però feinós. Claro. Un gos de passar l'estona. Clar. Bueno, el mateix humor, el mateix però escolta, un altre tema. Tanta il·lusió no, És veritat, el mateix humor i però pots, digue-li, pots dissimular una mica. Una mica, no? Un poc més de... Clar, ara, aquest és el to. Aquest és, tu no mires Masterchef. Crec que hi ha un que sempre... Doncs una mica així. Aquesta és l'actitud. Clar, com si haguéssim de... Benvinguts i benvingudes a la segona part d'aquest podcast. Bravo! Així. Així t'agrada més. Home, queda més digne. Vale, tenim aquí una figurant. Sempre saluda. És molt bona persona, sempre saluda. Vinga, tema nou. Tema nou. Un altre tema, un poc... No, de què parlem aquesta setmana? Hem de jugar a això, no? Què vol dir, aquesta setmana o... El podcast d'avui, sí. No m'has demanat com estic. Això, a mi què te referies? Ara m'has dit. No, sí, que hem de dir... O sigui, jo em referia que hem de dir aquesta setmana. Aquesta setmana de què xerram? Tema nou. No, sinó aquesta setmana. Quin és el tema? Així, ja t'hi diré, no ens donaran mai el Premi Ondas, que els han repartit fa poc. I jo mira WhatsApp, tots els correus electrònics que tinc, a la feina, al personal, els dels 3 programes, Homemade. Tu tenies Homemade? Sí, tenia Homemade. Homemade, tots. I no m'han dit res. No t'han dit? No m'han donat cap premi? Pel que sigui. No. No els ha semblat. Nosaltres ens vam presentar en aquells que se donen, llavors. Els Premis Sonor. Sonor, aquests. Va guanyar la Júlia Mèrida. Però enguany també... No, enguany no m'ho recordo. Va guanyar aquell jove de Manacor fa poc. Per les mallorquins. No sé si aquest, però un premi d'aquests li han donat. Un dia hem de convidar n'Àngela Aguiló. A partir d'aquí, de n'Àngela Aguiló, que té molts contactes... Aquí començarem a triomfar. No, a rebre premis. Jo vull premis, ja no vull triomfar. No vull... No, ni econòmic, no, vull premi. Nova, l'he d'omplir tota. I agafa pols. Ja veig perquè vols estar bé, però ja has canviat una estona i no s'ha caït de pols. Efectivament, només premis. Però tu fas molts estoners perquè jo aquests premis també són meus.
Bueno, això crec que has de demanar una còpia o no sé què, però demanem una còpia. la No va per paguem. custòdia. El primer, els caps de setmana, un cap de setmana cadascú, no, que tinc convidats, l'he de posar allà. Exacte. Bé, em sembla bé. Vivim a prop, vull dir... Sí, ens podem trobar a Venècia, Sí, exacte. fem una canya i canvi de custòdia. Va, el tema d'aquesta... El tema d'aquesta setmana és... El tema. El tema. Presenta el tema. M'encanta quan fas aquestes presentacions, les conclusions. Sí, sí. No? Com ho fem? No, ho fem molt bé. No era una crítica. Això és molt... Han triat un tema... Molt de primer de periodisme. Sí. Radiofònic. Han triat un tema... Tu vas fer periodisme, no? Sí, jo... I això no us ensenyaven. Jo ho estic fent a distància. Avui això no perd gràcia fer-ho. No fas pràctiques directes. De fet, les pràctiques era això que fèiem l'any passat. Ho sabies? Vaig a provar. Sí, era normal. Final com el badó. Mare meva. Cada setmana ja. De fet, ara puc dir veritats. Quina? Que vam tornar per fer les pràctiques. Clar, però m'ho he quedat. Vam tornar al febrer. No, al gener, que era gener, després de Reis. M'ha de fer tornar després de Reis per no passar a estramo de Nadal. Que no te fes posar gorrita i totes aquestes coses. I perquè com a estudiar a distància tenia moltes assignatures i no em donava, però com havia de fer pràctiques, vaig fer pràctiques. Sí. I em vaig aprovar. Vaig aprovar i m'ho he quedat, però ja no sé. Sí, hem colonitzat, hem ocupat un espai radiofònic. Sí, totalment. Vinga, el tema d'aquesta setmana, que no comença. Han triat un tema que mos farà tornar un poc... No, han triat no, han triat. Això és el que anava a dir. Sí, la gent està nostàlgica, Però triava l'audiència, que nosaltres sempre per cada setmana llista de temes, que som uns vagos, aquí temes triant. Ja ho tria directament l'audiència. Un moment, proposem temes. Sí, proposar. Sí, de proposar. Ara, el que no han votat també el farem. Sí, no estem aquí ara per perdre... No. És un tema que ens durà un poc de la infància. Sí. Ens sentirem encara un poc més tots, per això, perquè tornarem a la infància. Sí. I és que tots han tingut qualque creença absurda, com aquella de creure que si tenies la llum del cotxe quan els pares conduïen, doncs te deien que venia la policia, o que si menjaves un xiclet... Però això no era veritat. No era veritat, tot ho vaig creure, vaig. No sé, els avions et fan apagar llums quan, jo què sé, alguna cosa ha de passar, no? Sí, clar, que venguis a policia, no. No molt. Bueno, no ho sé. És veritat que quan t'estudies per treure del carnet no ho expliquen, això. No ho expliquen. Potser era mentida. Eren els pares que els liaven. O quan menjaves un xiclet que te deien que te quedava 7 anys en el seu estómac. Jo, per això no menys, perquè poc vaig agafar perquè no menys. Surt, no? Això surt. Tal com entra, surt. Hi ha coses més sòlides que surten igual. Sí. Però era perquè no mengessis... Exacte. Doncs aquí xerrarem avui de totes aquestes creences. Com ens han manipulat sempre, Tota la vida. Tota la vida. Bé, creences. Però veurem per què esperar. Ja, tu ho tens clar, ho veig. Molt bé. Que aquí segur que la gent estarà preparada per aquí, doncs jo també m'ho crec. Aquestes creences. Lluís, escolta'm, tu quines creences tenies d'aquestes? Jo, des de molt petit, tenia una bici, no una d'aquesta de marxa, sinó era una bici d'anar per la muntanya. No era una mountain bike com la tenim ara, sinó tenia un amortidor i tot per botar, per saltar i fer coses, fer cabrioles i coses així. Molt bé, què crec que no, la vaig heretar de no sé qui, o sigui que era ja antiga, Sí. Era tipus Monty, li diuen ara, però era més robusta encara. I jo pensava que si agafava molta força i feia un gran salt, podria arribar a la lluna. Això era molt petit, Ho vas provar? Agafar salt i embranzida i saltar, sí. Però a la lluna, òbviament. No, ja. És com lo de la llum de cotxe, no? És veritat, ho sabies. No, però te vaig fer un òstic, molt bé. Bé, alguna ferida tinc, sí. Alguna ferida i algun mal de genoll quan ha de canviar el temps tinc, sí. D'un cop d'anar amb bici, és cert. Sí. Que pensaves que arribas a lluna, però ja veus que tu vas parar totes les forces. Sí, però bé, era una creença que jo tenia. No, m'has fet cada un. Clar. Tu, això de la llum, però tu tenies alguna més, segur. Sí, jo tenia una molt típica que ja no era petita quan tenia això, però sempre m'ha passat. Ara ja m'he tornat un poc més, ja no he fet tant.
Ja t'és igual tot, sí, eh? ara m'és igual. Estàs en un moment de la teva vida que tot t'és igual. No, però suposo que realment després m'he d'anar compte d'una cosa altres. El típic tall de digestió, que havies de fer la digestió aquesta perquè no te pegues un tall. La manipulació Després de nedar, després de dinar. no podies nedar, no te podies dutxar i estar no sé quantes hores per això. Però això m'ho va passar perquè tu saps que jo sempre soc fan de les sèries de TV3 i mirant el cor de la ciutat. Moment, el cor de la ciutat. Capítol 5 milions. Pues mirant el cor de la ciutat, un Sí. milió de capítols. Passa. Sí, li passa. No, ara no recordo aquí ni quin moment, però sí que un se menja no sé quant de plat de paella, s'ha de plaer, se menja no sé quant de plat de paella i se tira de mà per salvar no sé qui i se mor d'un tall de digestió. I jo aquí vaig agafar. Vas veure, si Sí, passa el cor vaig de la ciutat, I això... aquell dia vaig agafar aquesta creença com sí, super sagrada i no nedava mai després de dinar ni no dutxava després de dinar, sempre esperava les hores de digestió. Fins que un dia, pues, no sé, pues vaig donar a veure que això era un dòlic i ja s'ha acabat. Bueno, que has d'entrar com un senyor gran, com faig jo, vull dir, que és primer els pauets, després t'has d'anar aclimatant a poc a poc, no? El canell, una mica la nuca, el cabell, tot el cos i després ja. Però jo això ho faig. Vull dir que jo també, quan he plat de paella, no me'l Ja, és que potser era això, se li va inflar l'arròs dins de la panxa, no? És que la paella... Un dia parlarem de paelles. Perquè potser estaria a sobre. Sobrevalorada. Tu dius que les qualitats estan sobrevalorades, jo puc dir que la paella està sobre... O potser jo la tinc avorrida. També, això és una altra cosa. Però sí, podria ser. És una creença de petit. Que la paella no. Que no m'agradava, bueno, que no m'agradava. Jo no m'agradava, jo veu una època de la meva vida que no menjava cap tipus d'arròs. Arròs, sí, home. Ara paella, sí. Si està ben feta. Sí, està ben feta, sí. Que anem a veure què ens han dit. Com us han dit per Instagram? Vinga, conta'm. Fem un parell i després aprofitem. Sí, que tenim públic. Tenim públic d'honor. A partir de demà rebrà el carnet d'honor de públic. Primer, Antònia de Manacor. Potser és la cosina, potser la mare, potser... D'en Marc, no sé. Diu que sa mare deia que si menjava llavors de síndria, això és molt habitual, que li creixeria dins de la panxa i que encara quan en veu una i menja síndria pensa que li sortirà. Això molta gent s'ha pensat. La síndria, el meló, no tant, amb el raïm, també. Sí, jo també m'ho crec, això. Sí, quan et tragaves llavors d'aquestes, sí. Tu creus? No, ara ja no, però vaig tenir aquesta creença en seu dia. Ai. Innocència era, no? Sí, com el xiclet que has dit tu. Antoni Dinca diu que pensava que els núvols eren de cotó fluix. Això és molt habitual i també t'he de dir que és culpa de Disney. Tot això és culpa de Disney. I que el primer cop que va volar i va veure que eren de vapor, que una gran decepció, i aquí va començar a fer-se l'ult. Totalment, és que ha de ser totalment de decepció. Mira, una de les teves, la Maria Soia, diu que a casa deien que si nadaves després de dinar et mories d'un tall de digestió. I que ara ha entès, ara que és mare, ha entès que el que volia és que els pares volien fer la migdiada i volien estar tranquils una estona. Com ho veus? Podria ser. Però clar, això és que passa, saps què passa? Que jo aquesta creença ningú me la va inculcar, vull dir, que no se me van inculcar, vull dir, és jo que veia que a la ciutat me la vaig inculcar jo tots els hores. Ja, però bé, és la realitat. Si ho explica el cor de la ciutat, ha de ser cert. Ha de ser cert. La Miquela és de Llumajor, jo no sé què passa a Llumajor, que diu que de petita creia que el vent era que Déu bufava. Jo, Llumajor, de veritat. Que quan va aprendre que era l'aire en moviment, que va perdre aquella imatge, però bé. Això és una creença de veritat, Però aquesta... Mira, la Neus de Pollença diu que li deien que si comptava les estrelles ens sortirien berrugues als dits. Jo això no ho he sentit mai. Jo tampoc ho he sentit. Mai ho he sentit, això. Sí, quan se pivots i se de núvols també és com... Però més que compta estrelles. Sí, però quina feinada. Com les comptes, a més. Claro, t'equivoques segur. Quan n'hi ha tantes, com no te perds? Bé, és que Pollença... No sé, potser Pollença... Sempre dient que a Manacor ha arribat ara l'internet, però jo què sé. Potser Pollença
Encara no ha arribat, jo què sé. Podria Jo què ser. sé. Aquesta americà no me'n voldran, jo he vist que cada setmana s'està ficant amb ells i no arribarà un moment que no me'n voldran. Poden anar a fer podcast castellà i no me'n voldran. Només recordem la realitat. Només recordem una cosa que ja hem dit. Pere, des d'Alcúdia, diu que creia que els gegants de les... Això? Bueno, aquí torno, Disney va fer una pel·lícula i tot. Diu que creia que els gegants de les festes cobraven vides de nit. No has vist Toy Story? Sí. Doncs va per aquí la cosa, Diu que un vespre el va voler espiar i que va veure que el poble estava dins, que els gegants aquests, els caparrots, estaven dins de la furgoneta i clar, un drama. Sí, totalment. Diu la frase, fi de la màgia. Sí. Aquí et fas adult, de cop. Sí, exacte. Amb una bufetada fas... Exacte. He de dir que vam rebre un compte per Instagram, però crec que no vaig pensar a posar, però xerrava d'això, però de dimonis. De la decepció que s'enduen quan... Però potser els dimonis millor, no? Perquè solen fer por als nens. Sí, jo no em fa encara ara, sí, ni no. Encara ara, no? Encara ara, sí, totalment. Doncs són persones, ho sabia. Sí. Els dimonis són persones. Hi ha persones que són dimonis, també, però no és el mateix. La Caterina des d'Artà diu que quan queia un llamp pensava que era Sant Pere, també es fa, jo què sé, que estava enfadat. I ara entén el que és tècnicament i ja està. Quines creences més rares. I en Jaume des de Santanyí diu que de nin creia que la lluna el seguia. Això és molt habitual, que pensava que la lluna el seguia i que, clar, un dia potser a classe li van explicar i aquell dia justament no estava xerrant a classe i va saber que no, que es movia, que qui es movia era ell i no la lluna. Diu que li va fer una mica de pena. Ai, pobret. Una abraçada ben forta. Sí, aquí en Jaume de Santanyí. Sí. Totalment. Pobret. Que aprofitem que tenim publi... Sí, hem demanat, vinga. Tornem a convidar a la nostra amiga, aplaudeix tu, que jo estic a al micròfon, a la Neus. Hola, Neus d'abans. Espera, posa't aquí. Hola, més fort. Ara parla com quan era petita. Li fa vergonya. Vinga, va, jo n'explicaré dues. Dues? Dues, que bé. Vinga, endavant. Una relacionada amb les llauretes de la síndria, perquè ma iaia me deia que si me'n passava els pinyols d'oliva em creixeria una oliva dins de la panxa. I a mi una vegada, quan me'n vaig passar un i em va explicar això, temps després m'ha sortit un granet aquí a l'orella i jo em pensava que realment m'estava sortint una branca i bueno, vaig plorar molt tota una tarda, de petita, però És fantàstic això. vaig plorar molt perquè pensava que m'estaven sortint fulles per l'orella. Bueno, i no, al final no. Quedem-nos tots tranquils que al final no. I l'altra era l'altra iaia, que era molt de missa, i deia que quan tronaven en els àngels que movien mobles. O que estaven enfadats o així, potser. No, que movien mobles. Era dia de reforma a casa. Fer dissabte, era el dia que tronaves, que estaven canviant la casa i movien mobles. Bé, i tu hi creies, no? Jo pensava que movien massa la casa, que casa meva sempre ha sigut igual i que no tenia perquè cada 2 per 3 canviaven la casa, però bueno, cadascú molt pel que vol. Però abans ha explicat una altra que també és molt graciosa. Vinga, explica-la. Vinga, és que és molt divertida, és molt divertida. Que quan era petita també em pensava que quan tallaven un carrer, que deien, no, pues on talla la carretera? Jo literalment pensava que la tallaven en una radial. Amb una radial, Amb una radial, no amb una serra, no, amb una radial. Una radial, la tallaven de veritat i bueno, pues que després tardaven un parell de dies en tornar-la a obrir perquè, clar, l'havien de tornar a asfaltar. Clar. Bueno, però has vist que... No, ja he vist que no és. Ara viu a una illa i veu que no hi ha carreteres directament, no? Que si vols sortir d'aquí, agafar un avió. Exacte. Ai, Déu meu. Creences de petits. Tu tens alguna? Vinga. Hola, què tal, com estàs? Benvingut. Hola, bon dia. Jo, de fet, aquesta creença crec que la tinc de gran i no de petit. Sí, val. Sí. És a dir, està relacionada. Jo creia que de petit, jo de gran creia que de petit creia... Espera, ens estem complicant una mica. Anem al principi. Tu de gran? Jo de gran, fa 5 anys, posa'm, creia que de petit
creia, són dos nivells de creença, Sí. Inception, aquí. Creia, de gran creia, que de petit creia Sí? que la bomba atòmica havia sortit per un intent fallit de fer xampany. O cerdavés. O cerdavés. Fins que un dia m'ho vaig plantejar, vaig dir, com pot ser que jo me cregui que algú m'ha dit això, o que m'hagin ensenyat, o que m'hagin llegit en un moment. I tu donaves credibilitat absoluta. Jo donava credibilitat, clar. A França. Escolta, si algú m'ho ha dit, serà... Ho he vist a YouTube, no? També és la... Qualsevol amb una miqueta de neutrons pot fer un cara Codorniu fantàstic a casa seva. Un gran reserva, m'han dit. A gran reserva ja s'han parlat d'urani. Aquesta és la meva creença. Molt bé, moltes gràcies. Ho has superat, no, també? Ho he superat, va ser un trauma de major quan vaig pensar i vaig tot plantejar tot el que havia pensat tot aquest temps. Com puc ser tan idiota? Com pot ser tan idiota de pensar que era tan idiota en aquell temps? Això, aquest és el meu dilema. Carai, eh? Bueno, no era això, allò de Déu que bufa i tal, no està tan malament, tampoc. Tampoc és tan complicat. Moltes gràcies per la teva intervenció i aportació. Disculpa, me queda fora, però no passa res. T'has quedat sense micròfon? Xerra fort. Hola, hola. Has tocat? L'he pagat. L'he pagat. Aquí la llicenciada en comunicació és ella, eh? Sí, però aquestes coses tècniques no les podem. Bé, No existien. ara tampoc. I no apago el micròfon. Bueno, Bé, ja està, no passa res. estat sense voler, no passa res. Bueno. No passen aquestes coses. La creença. Sí, avui no surts de plano, però apagar el micròfon. No hi ha un dia... No tenc una tècnica de rodes. Ja. Bueno, Molt bé. que fem? Conclusions? Vols fer les conclusions ja? Ho tens claríssim. Tens més creença? Tenim 4 minuts. No, Tenim 4 minuts. Ai, podem cantar? No. no cantarem. Vinga, posem la música de les conclusions. És que jo m'estic ara, de veritat, estic sense veu. Escoltem. Aquesta música de chill out. Però és la música de les conclusions. Amb Marian Colmillo. Avui tenim temps, la podem escoltar fins al final, si vol, eh? Sempre anem... Aquesta cinta nova? És veritat, no és la que... És igual, no passa res. No passa res. Ningú se'n dona compte. Per això no ens donen... Per coses com aquestes no ens donen els premis. No? Que si canviem sintonia sense avisar... Que, bueno, pues... Si sortim del plano, sí. Claro. Bé, conclusions. Les conclusions de Marian Colmillo, ja es fan les prego, no fa part. Per què? Qui les fa? Sí, no, jo les tinc escrites. Mira, he parat la música. Qui les fa? Marian Colmillo? No t'ho diré qui les fa. El meu becari. El guionista. Va, conclusions. Vinga. Això, que tots van créixer amb històries que eren sagrades. Eren mentides, però, o trucs, petits trucs, que formaven part del joc que ens han ensenyat a aprendre a viure. I que créixer és saber que res de tot això era vera, sinó que gràcies a aquestes creences hem après a imaginar i a creure un poquet en la màgia. La màgia, eh? Màgia. La màgia. No, per sort, no hi ha nens. No. No han sortit ni Pare Noels. No, ho hem evitat. Ni Reis. No, ho hem evitat. Ni puto ratoncito Pérez. Ni coses així que... Alerta, eh? Jo aquestes encara ara me les crec. Per tant, Totes les creus. home, clar. Els Reis. Els Reis. Sí. Saps qui són els Reis? Sí, Els Reis el Gaspar Baltasar i el Menxer. Estan dins dels nostres cors. En Tenim un a Qatar o por ahí, però aquest no... Però no és un poc més igual. De fet, quan he vist em fa molt de por. Sí, Tant també. com el dimoni. Ara ja no, però... Bueno, Sí, forma sí. part de la maduració. Sí. Marian Colmillo, Llibertat que hi ha. moltes gràcies per aquesta estona. Gràcies a la Fonera per acollir-nos. Gràcies al públic que ha vingut. Un aplaudiment per ells. I fins un altre dia. Fins un altre, no? Tornarem. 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 Sí. Adéu.